La Pilot Race consiste simplemente en dar 8 o 10 vueltas sobre 2 pilones. Entonces damos la salida, pasamos por metas, empieza a contar el cronómetro y se hacen 8 vueltas cronometradas. El que más tiempo haga, ese ha ganado esa carrera. I got the same old shoes with a new attitude. Why would I sing the blues for you? Aquesta afició és molt maca i molt sana, no? Perquè construeixes a casa teva, ho prepares a casa teva, és un treball de laboratori, i després surts al camp a provar el que tu has fet a casa. I això és molt satisfactori quan surt bé. I si no surt bé, ho fas un altre cop perquè torni a sortir bé. I és molt bonic, i l'ambient que hi ha entre els companys i tot és molt bonic. Away from you. Todo depende del nivel que quieras poner, es muy sencillo, simplemente es tener un avión y ir de una punta de la bandera a la otra lo más rápido posible y no estrellar el avión, dependiendo sobre todo de lo que tú te exijas. Si te exiges mucha velocidad y mucha emoción y querer ganar, pues puedes hacerlo primero arriesgando y luego pues comprando o construyéndote un modelo que sea rápido. Pero si tienes un modelo casero, digamos, bueno, casero de compra que no corre, que no es, también puedes competir perfectamente porque haces exactamente lo mismo que uno más rápido. La limitació única que hi ha per aquests avions és la bateria que portes. Clar, si portessis bateries més potents i més grans, podries córrer més amb avions més grans, de tot. Però la limitació avui en dia només és la bateria. Dintre del vol de pilon també hi ha l'altra modalitat, que és amb motors tèrmics, o sigui, motors que són d'explosió, que van amb metanol, amb alcohol. És una modalitat potser més farragosa, és més bruta, no? Perquè hi ha oli i tot això, i la gent prefereix l'altre, no? L'elèctric. I de totes maneres et tinc de dir que abans els avions tèrmics tenien un gran rendiment en velocitat, però ara els motors elèctrics tenen molt més velocitat, tenen molt més bones prestacions. O sigui, practicar amb un avió tèrmic quasi bé és una qüestió de nostàlgia. Fa prop de 15 anys que estic ja en aquest món. Fa uns 3 anys que competeixo a nivell valès amb F5J i amb Ales, i els companys m'han viciat en aquesta modalitat, que realment és molt econòmica. O sigui que m'estreno amb la modalitat i la veritat molt content perquè és una modalitat realment senzilla. Necessites una miqueta d'experiència, perquè si no mai has volat un avió, pero introducirte es muy fácil. Yo lo recomiendo a todo el mundo, especialmente a los jóvenes, por el hecho de que al estar hablando de aerodinámica, de aeronáutica, de aviación, pues tienes que leer, tienes que construir, tienes que comprender cosas que en tu vida cotidiana no utilizas. Que l'aeromodelisme actualment està molt més a l'abast de tothom qui el vulgui practicar. Si ho coneix i ho vol practicar, ho té molt a l'abast perquè és relativament econòmic. Es perfecto para aprender. O sea, una vez que sabes volar, puedes venir a competir ya. Y además, a la hora de competir, si compites con gente que vuela bien y corre mucho, aprendes sobre la marcha.